Bé, és una nova notícia, tinc una nova, és que deixo powerlifting, ja que m'estava cascant molt la lumbar, i crec que el millor és deixar la lumbar, i per fer només flexió de gatzoneta i banca, deixo powerlifting. Seguiré fent aquests dos moviments, de lumbar amb el pes molt suau, però bé, ara no em porta això. Segurament faré un nou split, i bé, aquesta és la nova rutina, el quart dia de la nova rutina. Espero que us agradi. Som-hi, versions laterals.修人惦记落魄山，天高山矮，云雾藏剑仙，不知落魄之命何所来？只因山峰乱心田，纵有世间万般不如意，一如山崩魂魄安。Doncs bé, espero que us hagi agradat el vídeo. Si heu arribat fins aquí, moltes gràcies. I bé, doncs, com he dit abans, canviaré per estètic, culturisme, estètica, ja que el power m'està cascant la lumbar, els erectors espinals. Fa 5 dies que no en faig i encara que no faig pes mort i encara tinc els erectors inflamats. Així que bé, simplement centraré en l'estètica, milloraré els punts dèbils, que mateix són el pit i els braços, una mica l'espatlla, però sobretot pit i braços. I on ens porta? Ens veiem, fins aviat. Salut!